Hola i benvinguts. En aquest vídeo utilitzarem l'aplicació web Mentimeter per fer presentacions interactives de gamificació. Això ens possibilitarà no només interactuar amb la nostra audiència, el nostre alumnat, sinó d'una forma on jugaran, aprendran i tindran aquest caire competitiu que a vegades està molt bé. Anem a veure un exemple que jo he fet i he practicat amb els meus companys formadors, que és el que teniu aquí. Com podeu veure, hi ha una diapositiva de capçalera, un tipus de pregunta que has d'escollir una de les opcions i una altra de pregunta oberta. És molt senzillet i al final, doncs, la taula del rànquing de com han quedat els meus companys formadors. És molt senzillet fer-ho. Anem a veure com es fa. Tornem a la pantalla principal i seleccionem New Quiz. Se'ns habilitarà l'opció d'utilitzar unes plantilles que són molt interessants, però anem a veure-ho des del principi. En aquest cas, una plantilla en blanc. Recordo la interfície, a l'esquerra tindrem les nostres diapositives, a la part central la diapositiva que estem treballant i a la part dreta tindrem per modificar el contingut, el disseny i la interactivitat de les diapositives. Aquesta primera diapositiva, el que més m'interessa és posar un títol. Utilitzaré títol concurs, per exemple. Que vull posar més informació? Doncs poso més informació, si fos escaient. Com podeu veure, puc modificar el que sigui. Puc afegir una imatge, si vull, puc canviar el seu disseny, és a dir, la posició de la seva imatge, la posició del text. És a dir, hem de toquetejar aquesta presentació. Doncs ja tenim el títol. L'únic que ens falta són les preguntes. Llavors, li donem a nova diapositiva i aquí tenim les dues tipus de diapositiva del tipus Quiz Competition. En aquest cas, escollim la primera, la de Select Answer. Ens dona les opcions, escollir, ens dona l'opció de posar la pregunta 1, el que vosaltres vulgueu, i aquí hauríem d'escollir i posar les possibles respostes A, B o C, i és molt important recordar-nos que una d'elles ha de ser la correcta. Que necessitem més? Afegim i posem D. Podem modificar el temps que es dedicarà a contestar aquesta pregunta, podem habilitar o no aquest tic que donarà més punts contra més ràpid contestin i, finalment, si volem afegir o no el leaderboard, que bàsicament és la posició del rànquing. Podem afegir imatges i tenim l'opció d'habilitar la música. Aquesta música és de concurs de televisió i pot ser una miqueta pesadeta. Proveu-lo i ja em direu si us agrada o no. Traiem el que no volem, un leaderboard, i d'aquesta manera tan senzilla tinc feta una pregunta d'escollir opcions. En disseny podria canviar com es visualitzen les coses, com es visualitza el text, si és més gran o no, i no puc fer més coses perquè seria la versió més pro de Mentimeter. Recordeu que estem en la versió més, diguem, la que no té cost. Llavors, una vegada ja tinc aquesta primera pregunta, fem New Slide i anem a escollir l'altre tipus, que és del tipus Answer. Fixeu-vos que ens ha afegit el leaderboard. Si anem a interactivitat podem veure en content, perdó, el leaderboard la volem o no. Serà l'última, així que ho deixem. Podem posar els segons per contestar, el mateix, posem pregunta 2, la que sigui, la corresponent, i li posem la pregunta correcta. Una o unes altres que puguin ser considerades com correctes. No només ens quedem amb una possible. El mateix, podem afegir imatge o fins i tot podem canviar la música. Si anem a interactivitat, veurem que podem posar les icones, podem posar o no que es visualitzi aquesta
barra de com accedir al Mentimeter o fins i tot que es mostri el QR, això ja ho hem treballat anteriorment, i fixeu-vos que en 2 minuts hem muntat un quiz show de 2 preguntes. Anem a posar una miqueta més bonic, l'únic que hauríem d'anar és a Themes i seleccionar una versió d'aquests themes, ja ens canvia tot, fixeu-vos que ha canviat tot. El fons, el tipus de lletra, la informació. Per últim, i molt important en aquest tipus de plantejament o estratègia digital utilitzant Mentimeter és anar a Settings i assegurar-nos de que està habilitada aquesta opció, el Presenting Piece, que el que fa és que nosaltres som els responsables d'anar passant diapositiva a diapositiva. És molt important en un tipus de concurs d'aquest estil. Una vegada ho tenim així, el que podem donar-li és a l'ull de preview per tal de veure una previsualització de com veurem nosaltres la presentació i com ho veurà el nostre alumnat. Aquí nosaltres tindrem el que nosaltres veurem i aquí el que ells veuran en el seu sistema a l'accedir a menti.com i ficar aquest codi. Fixeu-vos les interaccions, això seria la interacció dels emoticones. Per passar les presentacions tindrem aquestes fletxes i aquí ens sortirà que per començar el quiz hem de donar-li a Enter. Si avancem, nosaltres podrem canviar el nostre nick, podrem canviar la nostra imatge i li diem que ens unim. Ja estem a punt per jugar. Llavors, aquí ens diu que hem de prémer Enter per començar. Llavors, et surt el missatge, surt la pregunta 1 i aquí li surt l'opció, no? Seria la pregunta A, no sé què, no sé quant. Quina és la bona? Doncs la C. Doncs tothom ha votat, apareixen els resultats, d'acord? I tu com a presentador, doncs, tornes a avançar. Pregunta número 2. No utilitzar les fletxes, com he dit, sinó que hem d'utilitzar l'Enter. Li donem i hem d'escriure. I aquí posarem OK i enviar. Tothom ha votat. Imagineu-vos que això són 25 alumnes o 30. Surt la pregunta que és correcta, les diferents opcions que han aparegut, si són correctes o no. I avancem en la nostra presentació. Surt la taula de leaderboard, que podem canviar la presentació i tenim el resultat. Com podeu veure, mitjançant el preview, teniu una visualització molt correcta del que és el funcionament del Mentimeter. No necessiteu ni alumnes exemple ni res. Que volem fer canvis una vegada hem fet aquest test? Doncs anem aquí, per exemple, en leaderboard. En comptes de leaderboard podem posar ranking. Doncs ja ho tenim, d'acord? El que nosaltres vulguem. Una vegada ho tenim fet, recordar que en el botó share el que podem fer és copiar un link, d'acord? O fins i tot descarregar el codi QR. Això seria versió de pagament, no ho podem fer, i que també podem veure els resultats, d'acord? Quan està fet un test, el podem reutilitzar sempre que vulguem. Per exemple, si vaig a aquest, que he fet amb els meus companys formadors, que hi ha resultats, jo puc manipular els resultats i puc dir que els esborri. Llavors es queda la presentació sense cap tipus d'aportació, com podeu veure. Si teniu dubtes a l'hora d'utilitzar aquest quiz, jo us recomano que en comptes de començar des de zero, li accediu a New Quiz i en comptes d'escollir la plantilla sense res de configuració, agafeu algunes de les que teniu aquí fetes. Podreu veure opcions molt interessants. Memory Quiz és molt interessant i aquest, diguem, seria el més transversal. Li donem a usar template, se'ns carrega tota la presentació i a partir d'aquí podem veure com està feta i com està dissenyada, no? Des d'una imatge, una diapositiva de capçalera,
una del tipus d'escollir, una d'escriure, surt una altra d'escollir, veiem el rànquing i continua així fins a finalitzar el quiz. Nosaltres podrem modificar tot el que vulguem d'aquesta plantilla sempre que vulguem. D'aquesta manera podem gamificar les nostres classes utilitzant Mentimeter, que és una eina, com podeu veure, molt versàtil. Recordo que estem limitats en la versió gratuïta a només 50 participants, es reseteja cada mes. Si volem fer l'upgrade, haurem de veure els preus mensuals que són necessaris perquè tinguem un número il·limitat de participants o una col·laboració en equip, que estaria molt bé. Però això seria una decisió ja a nivell de centre o a nivell nostre, a nivell docent. Això és tot. Fins la propera.